És molt poruc el Nando. No vols menjar? When life comes to center, it enters as hope. Chosen to tremble and walk on this road, we are born of another, of all this entwined. Show me a temple, I'll show you a mirror. Tant el Miquel com jo som de Barcelona i no tenim cap mena de vinculació ni de relació ni amb la ramaderia ni amb la pagesia. Ens va donar la possibilitat de tenir un mínim de formació, càpsules que diem nosaltres, càpsules formatives que et fan adonar-te sobretot que et queda molt per aprendre, però el més important per nosaltres van ser les pràctiques. Les pràctiques de l'escola, de fet, ens van donar la possibilitat de veure'ns treballant el dia a dia i de fer una miqueta, tenir una finestra oberta com podria ser el nostre dia a dia després. De fet, tot el que vam aprendre durant l'escola de pastors ens va permetre posar en pràctica i construir el nostre model. De fet, nosaltres el 2015, que va ser quan vam estar fent l'escola de pastors, i va ser allà que vam definir com seria 30 cabres. I sense l'escola de pastors segur que el nostre projecte, la nostra vida ara mateix seria diferent. Vam fer pràctiques a França, a la Ferme de Rus, amb cabres de llet. Nosaltres volíem fer la incorporació tots dos, però la veritat és que és un projecte molt petit. El primer dia que vam baixar al sindicat agrari ens van dir que necessitàvem 200 cabres perquè sortissin els números. Vam redactar nosaltres el pla d'empresa perquè sempre hem tingut molt clar què volíem fer i com ho volíem fer. Un ramat petit, que munyim 2 cops al dia, que elaborem, transformem la seva llet i fem la venda directa del nostre formatge. Això és un model que, si bé a França és molt habitual, de fet n'està ple, aquí no ho és tant. Per tant, quan vam presentar això al Departament d'Agricultura, vam haver de defensar molt i molt bé i vam tenir moltíssima sort perquè la tècnica de l'oficina va creure que realment el que li estàvem comentant era possible. El territori català és molt variat, és molt divers i bé, hi ha una norma que marca uns mínims de viabilitat econòmica i aquest va ser el principal escull en aquest expedient i el vam tirar endavant. Al cap i a la fi, quan un jove et demana per instal·lar-se, no deixa de ser un projecte i si compleix amb uns mínims de viabilitat, doncs qui som nosaltres per dubtar realment d'aquestes possibilitats, no? Que estiguem fent el que ens agrada no vol dir que no sigui dur. Hi ha dies que això és duríssim. Sempre els diem que és molt important que quan els ajudin que sigui per fer el que ells vulguin, que realment serveixi per tirar endavant el seu projecte, perquè sempre hi ha dies en els que ho engegaries tot a rodar. I aleshores els vam dir a la Ferme de Rus, al Herman i al Georg, els vam demanar que si podríem, pel nostre ramat, comptar amb la seva recria. Ells van dir que sí, i de fet el que van fer, ens van fer un regal. Les nostres cabres ens les van regalar. Ens van dir que els feia molta il·lusió que la nostra estada a la seva granja hagués servit per ajudar-nos a donar un pas endavant i tirar endavant el projecte, i van voler col·laborar amb nosaltres i contribuir amb el nostre projecte regalant-nos tota la seva recria. De fet, van arribar les 36 mares que tenim ara, van arribar de Rus, i és una cosa que sempre els agrairem, perquè per nosaltres era molt important. Ja no només és els diners, entre cometes, que t'estalvies, sinó és el recolzament moral de saber que algú creu en el teu projecte. Vinga, va, pues endavant. It's okay to giggle a little to yourself, 'cause the spirit, it tickles as it enters a sound. It's okay to sing it, in fact, it's encouraged. It don't matter
passion for